Sí? Molt bé. Bé, és una llàstima que tinguem tan poc temps i tanta gent i tantes coses per dir, però bé, en les intervencions crec que s'han tocat una mica tots els temes que són una mica sensibles en el món de la cultura i en la cultura finançada en mitjans públics. Discussions eternes sobre la infraestructura, sobretot quin és el sentit de les grans infraestructures culturals i quin és el sentit, sobretot tenint en compte el contingut que s'hi dona i tenint en compte els criteris que regeixen com són per aquests continguts. També un altre tema molt interessant és que sempre és una pública pèl dirigista que ha invertit i evidentment ha creat una gran xarxa cultural en aquest país, però hi ha hagut d'opinió altres finançadors de com havia de ser aquesta estabilitat, com havia de ser la creació. I evidentment crec que estem en un moment molt causat per la crisi, però causat per la pròpia idiosincràsia de la infraestructura cultural del país, en què això s'ha de qüestionar i potser és un moment de reinventar o de redimensionar o dotar de noves intencions aquest finançament de la cultura. Sobretot hi ha una cosa que sembla important, i és que quan una estructura de finançament públic de la cultura es converteix en un instrument que ofega la creació o una part d'aquesta creació, deixa de ser un instrument positiu, favorable per aquesta creació cultural, per convertir-se en un entrebanc. I això és greu. Un altre tema molt important que també ha sorgit és el tema de l'educació. La cultura necessita gent formada. Tot és cultura, evidentment. Els castellers és cultura i no necessita cap mena de formació per entendre. Però hi ha diferents estadis de la cultura que sí que necessiten aquesta formació. Això comença per l'escola. I de moment no està passant, fins a adolescents, sinó els fills adolescents no estan tenint una formació cultural de qualitat que els converteixin en bons consumidors i bones persones acostumades a conviure en un efecte cultural. Això no està passant i és una cosa urgent, perquè realment els resultats d'aquesta política educativa no els veurem fins d'aquí a una, dues o tres generacions. Si no ens hi posem, no hi